L'ansietat és una resposta adaptativa que actua com a reacció defensiva i instintiva davant un perill exercint una funció protectora en l'ésser humà. Ens podríem preguntar, llavors, quines són les diferències entre l'ansietat normal i la patològica? Existeixen 4 aspectes que ens poden ajudar a diferenciar-ho. La primera, l'ansietat, freqüència i durada de l'ansietat. La segona, proporció entre la gravetat objectiva de la situació i la intensitat de la resposta a l'ansietat. La tercera, grau de sofriment que produeix en la persona. I la quarta, grau d'interferència negativa en la vida quotidiana del pacient, rendiment acadèmic, relacions socials, d'oci, etc. Segons l'Organització Mundial de la Salut, la prevalença dels trastorns d'ansietat va augmentar en un 25% l'any següent de la Covid-19, calculant que el 3,6% dels adolescents entre 10 i 14 anys i el 4,6% dels 15 als 19 anys pateix un trastorn d'ansietat. Destaca també que els trastorns d'ansietat augmenten el risc de depressió, trastorns de consum de drogues, així com el risc en pensaments i comportaments suïcides. Des d'Amalgama 7, tractem l'ansietat mitjançant la teràpia cognitiu-conductual, sent aquesta la més eficaç en aquesta mena de trastorns. Té com a objectiu que el pacient aprengui a identificar la font d'ansietat, com es manifesta en el cos i afrontar les situacions que li generen ansietat, deixant de costat les conductes evitatives, de tal manera que la persona pugui comprovar que l'ansietat va disminuir. En aquesta mena de teràpia s'utilitzen tècniques com la dissociació cognitiva, en la que ajudem que el pacient identifiqui, comprengui i qüestioni els pensaments desadaptatius per així substituir-los per uns altres més adaptatius i, per consegüent, aprendre a gestionar i modificar el seu comportament. També es pot utilitzar la teràpia d'exposició, en la que gradualment trobes l'objecte o la situació temuda, de manera que es desenvolupin estratègies d'afrontament davant aquestes situacions. Això es pot realitzar mitjançant la tècnica d'imaginació fins a arribar a una exposició total. D'altra banda, existeixen les tècniques de relaxació, que són usuals en el tractament d'aquest trastorn, com per exemple la respiració diafragmàtica o el mindfulness.